Hola, hola. A veure si ho acabo, eh? Estimada Anna, per fi ha arribat el gran dia. Estic molt feliç de compartir-lo amb tu aquí al meu costat. Ens vam conèixer el 8 d'octubre de 2011 en una inesperada sortida nocturna al Luz de Gas que va significar l'inici del viatge més important. Vull passar la resta de la meva vida amb tu. Això t'ho dic amb plena consciència del que significa. A tu, que estàs convençut que morirem als 140 anys. És a dir, que ens queden 101 anys per seguir somiant junts. Qualsevol que hagi passat estona amb l'Oriol i l'Anna saben que volen viure per sempre, volen ser immortals, i no és una broma, o sigui, és de veritat, ho prenen literalment. Això vol dir que bueno, aquest matrimoni serà etern. Hola! Així que m'enganxes aquí, al mig de nòvia mami. Està la madre más nerviosa que la hija. De verdad. Os damos la bienvenida al vuelo OA-1011 operado por Wedding Airlines con destino a la boda de Anna y Yuri. Os pedimos que interrumpáis todas las veces que sea necesario y que tengáis los pañuelos a mano porque esperamos que lloréis mucho. Ens conviden a compartir amb ells un dia que quedarà gravat per la seva memòria per sempre. Avui, el vostre amor ha aconseguit reunir aquí tota la vostra família. L'oficial i l'escollida. Gracias a dos personas que han hecho un viaje muy largo para venir hasta aquí. Son vosotros, que gracias a vosotros estamos aquí. I a tots els que ens acompanyeu en aquesta festa, només dir-vos que moltes gràcies per compartir el dia d'avui i, sobretot, per compartir el dia a dia de les nostres vides. Que aquesta alegria ens acompanyi sempre a tots. Que guapos! Volem fer un brindis per les persones que ens han donat la vida. Per qui fem el brindis? Per les nostres mares. Very good health to you all. Gaudiu molt d'aquest camí i que mai acabin aquests dies. I és que sou com el yin i el yang, us complementeu a la perfecció. Gràcies, Anna, per animar-nos a perseguir nostres metes, per difícils que parezcan. Gràcies, Uri, per fer feliç cada dia a la nostra Anna. Gràcies per fer-me el regal més gran de la meva vida, la nostra filla Ona, que m'ha fet aprendre el significat de la paraula estimar. L'Ona ens recorda cada dia que ella és fruit d'aquest amor i que ens ha unit com mai havíem estat units. L'Ona ens ha ensenyat què és l'amor sense condicions i ens ha obert el cor. Sempre t'estaré agraït d'haver-me triat per compartir el projecte més bonic que he fet mai i faré mai. Anna, t'estimo moltíssim i no em puc imaginar la vida que no sigui amb tu al costat, ara i sempre.